Hola, sóc l'Eloi, treballo al Departament de Terrenys a l'empresa Sud Renovables. Us volia parlar una mica de les característiques que hauria de tenir un terreny per poder acollir una planta fotovoltaica. La principal, en aquest cas, seria una superfície mínima, unes 4 hectàrees aproximadament. Per exemple, a Balears estem oberts a altres superfícies una mica més reduïdes per la casuística de les parcel·les en aquesta zona. Ens podem trobar superfícies molt grans, però que qui explota aquella finca no estigui disposat a abandonar-la completament i a llogar-la per acollir un projecte fotovoltaic. A Sud estem oberts en arrendaments parcials d'aquestes finques en què es pugui combinar l'activitat agrària tradicional a gairebé la totalitat de la finca i que una part menor d'aquesta aculli un projecte fotovoltaic. Aquestes instal·lacions necessiten una evacuació elèctrica que les connecti amb la xarxa de distribució. Per tant, intentem buscar terrenys que tinguin línies de mitja tensió properes o bé punts de connexió en subestacions que també siguin properes.